Hola, hola, jo sóc l'Olga de Pilates en català. Benvinguda a una nova rutina de 10 minuts per posar-te en forma aquest estiu. Avui treballem amb peses, amb manuelles. Jo he escollit unes de 2 quilos. Si ets principiant pots començar amb 1 quilo, 1 quilo i mig, i si ja tens pràctica, 2 quilos, 3 quilos, poquet a poquet, podem anar augmentant. Recorda que ja has escalfat els teus 3-5 minutets i ens hi posem directament. Començarem amb les cames obertes a l'amplada dels malucs, amb les nostres peses, palmells de les mans que miren endavant. Anem a fer un squat, agafo aire i exhalo, baixo i flexiono també els bíceps. Recorda, pes a talons, esquena llarga i cames paral·leles durant tot el recorregut, és a dir, evita que els genolls, o fixa-t'hi si els teus genolls se'n van cap endintre o cap enfora. I 4, 5, 6, 7, faig 10, i 9, i última, fantàstic, i continuem igual, però quan pujo, estiro braços amunt i baixen fent cercles, braços estirats cap al costat. Fantàstic, vinga, anem a fer-ne 10 més aquí. I 1, 2, amunt, 3, revisa les espatlles que no se'ns vagin arronsant o apropant cap a les nostres orelles. En porto 4, estira amunt, 5, estira amunt, 6, braços estirats quan faig el cercle, 7, amunt, i 8, amunt, 9, última repetició aquí, i 10, fantàstic. Ens quedem i anem a treballar amb braç dret. Cama esquerra, ens col·loquem cames obertes a l'amplada dels malucs, l'altre braç, l'altra pesa la pots deixar aquí a la cintura. Des d'aquí el que vaig a fer és estiro cama cap al costadet i braç en creu i... no. Anem a treballar amb braç dret, cama contrària, cama esquerra, l'altra pesa la pots deixar mentrestant a la cintura, cames obertes a l'amplada dels malucs. Elevo genoll i braç amunt i baixo cap al costat, cama oberta també de costat, i amunt. 2. Recorda postura, coroneta cap al cel, allargant sempre columna creixent. Postura de ballarina, que us dic a vegades. Em porto 4. I 5. I 6. En faré 8 per cada costat. 7. I 8. Fantàstic. Recullo cama i canvio. Elevo cama i braç. I baixo i obro cama. I 2. 3, 4, 5, 6, 7 i última, 8. Fantàstic. Des d'aquí, amb les peses davant del pit, em col·locaré com si fes un squat, amb els genolls flexionats, esquena llarga, culet cap endarrere, recorda? I des d'aquí agafo aire i quan exhalo estiro una cama cap al costat, cama dreta, obro les peses, treballa des de les escàpules, com si obríssim l'armari, torno i canvio. 2, la cama que es queda immòbil. 3, també està treballant. 4, 5, 6, 7, i 8, 2 més, i 9, i última, 10, amunt. Fantàstic. Ens n'anirem a seure cap a la meva estora. Molt bé. I des d'aquí a estirar-te cara amunt. Tenim les peses, les manuelles amb nosaltres. I des d'aquí el que faré és
braços estirats cap al cel, apropo els talons cap als glutis i peus en flex, clavo talons, elevo la punta, mantinc aquí, agafo aire i exhalo, pujo al pont. Fantàstic. I ara, amb les peses, aproparé peses al pit i baixo, i pujo. Baixo peses i baixo. Amunt amb les peses i amb la pelvis, baixo peses, baixo pelvis. Amunt amb tot, 3. Molt bé. 4. I 5. Fantàstic. 6. 7. I 8. I 9. I última. Fantàstic, ja em quedo aquí, torno a pujar, puc deixar peus a terra ara i et quedes a dalt del pont, que no perdi alçada la teva pelvis, agafes aire i exhales, obres braços i tornes. Pots flexionar lleugerament els colzes, però braços tan oberts com sigui possible, com si fessis una abraçada molt grossa, molt ampla. 4, sent com trepitges fort al terra, cames immòbils, 5, 6, 7, 8, 9, i última, 10, i baixo a terra, fantàstic. Ens quedarem amb una sola pesa, entre les dues mans, me la poso aquí al pit, molt bé, elevo les cames a la postura de la taula i des d'aquí elevo també de terra escàpules i cervicals. Fantàstic, deixo la pesa quieta aquí, estiro una cama, la mirada va cap als ditets del peu i torno, canvio. 2, 3, porta el melic cap a terra, 4, 5, 6, 7, i 8, i 9, i 10. Per les més valentes, pesa cap endarrere o amunt lleugerament endarrere. 2, 3, 4, en faré 8, 5, i 6, i 7, i última, 8, a terra, i peus a terra. Fantàstic. Anem a acabar de nou amb ponts i les dues manuelles. D'acord? El que farem per treballar una miqueta més els glutis és separar els peus del gluti, talons més endavant. Fantàstic. Mantinc els genolls a un punt de distància, tot el peu a terra, apretant fora el terra. Agafo aire, quan exhalo elevo la pelvis i obro l'armari, que dic jo amb les peses, i avall. I 2, 3, controla els teus genolls que es mantinguin paral·lels durant tot l'exercici. És l'últim ja. 5, 6, en faré 12, vinga. 7, i 8, i 9, 10, i 11, i 12, fantàstic, molt bé, fins aquí aquesta nova rutina de 10 minutets. Recorda, si tens més temps, la pots repetir una nova sèrie, 2 vegades o fins i tot fins una tercera vegada per un entrenament més complet. Ens veiem a la propera rutina.